Perquè a la literatura infantil i juvenil considerem que se li fa poc cas, fem Poc Cas, un podcast sobre llibres. Cada 15 dies compartirem amb vosaltres lectures de tota mena d'estils, de gèneres, de gustos, però no parlarem de llibres fórmules, ni de modes, ni d'edats. Si és literatura, tothom la pot llegir. Volem parlar dels llibres que ens agraden, que ens fan rumiar, que ens fan preguntes i que ens acompanyen. Diuen que llegir és un hàbit solitari, però sabem que millora quan el compartim. I per això som aquí. Som Paula Jarrín, Tina Vallès i Carlota Torrents. Els lectors i lectores creixem amb els llibres, no amb els anys. Comencem. Poc Cas, el podcast de literatura infantil i juvenil. Bon dia. Gravem aquest programa quan fa molt poquet que sabem que Pep Montserrat ha estat guardonat amb el Premi Nacional d'Il·lustració. I tot i que al Poc Cas no parlem de notícies culturals així de manera habitual, per nosaltres aquesta no és una notícia, és un esdeveniment que va tan lligat a això nostre que fem que no podem no celebrar-ho. Les nostres més sinceres felicitacions a Pep Montserrat, oi? Molt, molt, molt contenta. Així que la més sincera enhorabona al Pep. I tant, felicitats. Avui comencem el penúltim Poc Cas de la temporada. I per l'últim tenim una petita sorpresa, i com que no serà un Poc Cas normal, ho deixarem aquí. I avui sí, fem l'especial de l'estiu, com vam fer l'especial de Nadal i el de Sant Jordi. I sobre què anirà aquest especial? Aquest especial va de badar, perquè ens sembla que l'estiu és la millor temporada per badar. N'hi ha que baden tot l'any, n'hi ha que no en saben de badar. Però al Poc Cas, que em sembla que badar és molt sa, com que a l'hivern anem una mica de larades, som més a deixar-ho pels mesos d'estiu. Així que aquest programa ve amb una dotzena de recomanacions estivals per no deixar de badar ni un moment. Començarem fent-vos mirar amunt, perquè us fixeu en els núvols, o és que us penseu que són tots iguals. Hi ha tot un món allà dalt. I si mirant al cel passa que badalleu, no patiu, que una altra cosa que fa molt d'estiu és la migdiada. Un lloc per badar la platja? Potser sí, mar, gent, petxines, buscar hores, petxines de tots els colors, banyadors estrafolaris, gelats... I si badeu prou, fins i tot potser veureu un petit mitjó ratllat que col·lecciona conquilles i devora gelats. El mar és estiu, és inabastable, ple de misteri i diversió, i si entreu en una llibreria veureu que de llibres sobre el que passa a l'aigua salada n'hi ha una infinitat. I si sou de ciutat i fa massa calor per badar, mirant arbres i cels, refugieu-vos en un museu i estareu fresquet. I a més, badareu d'una altra manera. Perquè badar és el contrari d'avorrir-se, suposo que us està quedant clar. Si amb la nostra dotzena d'estiu no trobeu manera de distreure-us, potser necessitarem una mica de màgia. Com el llibre que sap, llegir els pensaments. D'això també en parlarem. L'estiu és per fer tot el que no fem durant l'any. Tot i que a vegades les llistes són inacabables i tampoc ho podem acabar de fer tot. I ho deixem per l'estiu que ve. Podem passar temps d'esbarjo o sortir amb els avis o potser podem triar quedar-nos en una illa remota del golf de Finlàndia o provar de fer la volta al món dalt d'un camió a través dels llibres, que és una de les maneres més màgiques de viatjar i de badar. Així que serà un programa ple de llibres pels més petits, però no oblidarem els més grans, amb un parell de joietes al final del programa, que ja avisem que serà una mica més llarg de l'habitual, perquè hi haurà el doble de llibres, per tant, el podeu sentir en dues parts, si voleu, o fins i tot en tres. I ens acompanyarà una persona molt especial a la Tabarra, que al Poc Cas ja l'hem mencionada més d'un cop, i que sovint es fa la sueca. I el que no sabem és si mira amunt, en un refugi tan amable com és el cel i el món dels... núvols! És que si l'estiu és per badar, si a mi em diuen badar, doncs jo automàticament miro el cel i busco una mama. Veig que aquí hi ha molt de silenci i ningú em pregunta què és una mama. Què és una mama? Ara! Gràcies, Carlota! Doncs una mama, diu les mama, són una mena de bosses que es formen sota molts tipus de núvols. Les més espectaculars són les de cumulonimbus i
Tot i que indiquen que aquell núvol porta una tempesta virulenta, les mama es formen a la part final, on normalment no hi ha fenòmens adversos. Porto una preciositat, una delícia per portar sempre a sobre, que són unes guies que ha fet MTM, que es diu Fixa-t'hi, en aquest cas Fixa-t'hi núvols, i són ideals per badar, perquè vas buscant núvols, i a més té una anella que te la podries penjar de la motxilla o de la bossa o allà on vulguis. N'hi ha dues, núvols i ocells. Els ocells els deixarem per un altre moment, però els portem aquí també. Sí, dic que els ocells, l'autor és el Ramon Baucells, i totes dues guies estan il·lustrades per l'Anna San Juan. I aquesta meravella de guies Fixa-t'hi són de MTM, que celebrem que ens facin aquestes apostes i que ens posin amb el cap amunt a mirar el cel, aviam què passa. Trobo que tenen una il·lustració, perquè si jo us l'ensenyo, llàstima que no tinguem, que no podeu veure, us heu d'imaginar, de lluny us sembla una il·lustració o què us sembla? Un dibuix. Són dibuixos, són aquarel·les molt, molt delicades. Em recorden els cels dels... alguns, els cels dels flamencs, els pintors flamencs. Té aquesta cosa entre el realisme, entre la cosa, la pintura feta ràpida, però té aquesta cosa d'intentar sortir de casa, emportar-te aquest Fixa-t'hi núvols i mirar a tot arreu i trobar cirrus, altocúmulus, altostratus, com cumulonimbus. Això t'ho has assajat, no? Ànims, sí, eh? Clar, ànims, vinga. Lenticulà, fibratus, volutus, boira i boirum, que són diferents. I alguns núvols porten pluges i d'altres no. Alguns els trobem a 3 quilòmetres per sobre el nostre cap i d'altres a 8 quilòmetres per sobre el nostre cap. O sigui que potser d'aquest estiu algú troba la seva passió i tenim una futura meteoròloga perquè s'ha quedat badant mirant els núvols. La veritat és que són deliciosament preciosos. I quan aquesta persona vegi que al cel hi ha cabretes... Al terra pastetes... És que està m'ho ha pres. I una de les maneres, quan has acabat de dinar, que fa aquella mena de, com de solet, no? Que surts a fora, una mica entre l'ombra, bades mirant els núvols, i et ve aquella estona del son de tarda... Exacte, si et quedes badant mirant els núvols gaire estona, pot passar que comencis a badallar, passem del badar al badallar, i que de badallar passis a fer una becaina, una migdiada. I arribem aquí doncs, amb l'hora de la migdiada d'en Frederic Ester, que és un autor i il·lustrador de París. És un llibre de l'École de Loisirs, no sé com es pronuncia, Loisirs. Perdoneu-me el francès, que és una editorial francesa que, com comprovareu, admirem molt. En Frederic Ester és il·lustrador, era dibuixant als parcs infantils, als parcs públics, perdó, no infantils, als parcs públics de París. I després va deixar els estudis i va començar a fer feinetes per subsistir i dibuixava tot el temps lliure que tenia, fins que va aconseguir entrar a treballar a l'École de Loisirs i va començar a explicar històries amb els seus dibuixos. Fins llavors només dibuixava i els va aprendre a explicar històries. I des de llavors, el 1983, que va fer el primer llibre, doncs ja n'ha fet més de 60. L'hora de la migdiada l'ha publicat Calandraca, traduït per Susana Tornero, i hi ha de la mateixa col·lecció hi ha també el Ximbambum i el Dia d'Abraçar, que són els mateixos personatges. I és un llibre de cartró per primers lectors, per mirar-se'l 25.000 vegades. Jo m'imagino la criatura després de dinar en aquell moment en què els adults volen fer la migdiada però el nen no està pel tema i comencem a remenar el llibre i a mirar-lo i tal, perquè realment la història del llibre és ben bé això. Hi ha tot de... És la típica escena de P.U., bueno, ara es diu I.U., no? Sisplau. Tot de matalassets a terra, tots els nens d'I.U. dormint, menys un que està despert i s'està muntant una fantasia. Que és l'oli. Sí, amb el matalàs aquell típic de l'escoleta, aquell que es plega en dos, s'ha fet una cabana i s'està muntant una pel·li. I llavors criden al del costat, mira que m'he fet una cabana. I a partir d'aquí comença a embolicar-se la història, es van despertant i es va embolicar en la troca. És el típic nen que considera que dormir és rendir-se. Hi ha un perfil de nen que és aquest. Sí, en conec un molt bé. Però clar, aquests nens que consideren que dormir és rendir-se,
quan ja tothom està despert perquè ha fet la migdiada, són els que acaben caient de son a l'hora que no toca i llavors a la nit tornem i que no ha estat res. Doncs aquest llibre descriu una miqueta aquesta situació, no? Però dins de l'escoleta. És un llibre molt, molt entranyable, les il·lustracions són molt boniques, és molt per badar realment, per anar endavant i endarrere i mirar-se'l i remirar-se'l, i fins i tot doncs, per intentar emular el que passa dins del llibre mentre els adults realment estan dormint, deixar-los tranquils i anar a una altra habitació amb els teus coixins i les teves històries i muntar-te allà la pel·lícula si és que no vols dormir. O vols dormir més tard i anar a contratemps. I si vas te dorms, no? Pots a dormir i llavors després un cop has passat la migdiada te'n pots anar a la platja a fer aquell sol de tarda que és molt més sa per la pell i... Que és molt agraït per anar amb infants, perquè també tots hi estem com molt més relaxats. Sí, ha passat la tensió de l'estiu, del calor, del sol de pic de la una de la canícula, exacte. I anem perquè l'estiu és per posar els peus a la sorra de la platja, això és així, per fer passejos en bicicleta i per menjar gelats. A mi... Jo durant la resta de l'any a mi el gelat em costa, però a l'estiu viuria a la gelateria de la cantonada de la llibreria. Aquesta història tan petitona de posar els peus a la platja, de fer un passeig en bicicleta i de menjar un gelat vora el mar, la Verònica Fàbregat, que és de Castelló, el va plasmar en aquests llibres preciosos de aquí ara, que es diu Anem a la platja. Aquesta història ens la regala i a més ho fa d'una forma que ens agrada molt aquí a les del podcast, perquè no diu ni una paraula. Tot està narrat en il·lustració i a més té una tècnica molt bonica, és aquesta sensació, és llapis de color, però tota la paleta de color és la paleta de l'estiu. Són els colors, la calidesa, la llum de tarda... A mi em fa recordar el Delta de l'Ebre, perquè aquesta caseta blanca, aquests flamencs, les bicicletes, el caminet... Sí, és molt planer, a més, sí. No? Sembla una desembocadura de riu. És molt bonic, fins que els infants arriben a la platja, els va passant de tot, evidentment, però a mi hi ha una il·lustració que m'encanta, que els veiem a tots fent... El mort... a l'aigua, i és d'aquells llibres en el que tot funciona, tot fa estiu i tot fa infància, perquè reconeixes l'actitud dels infants en el llibre. I a més, la història que ens explica la Verònica és preciosa, ho fa d'una forma preciosa, però crec que la cirereta d'aquest llibre, el geladet de cirera d'aquest llibre, és l'edició. Tenim una edició amb tapes, amb una coberta de cartró, però de cartró dur, com és un llibre, és un ecollibre. El llom està, no sé si ho dic bé, entelat? Sí, amb tela. Folrat amb tela. Em fa pensar una mica en l'edició japonesa, no és ben bé... No, perquè igual, la japonesa hauríem de veure la costura, sí, però té aquesta cosa ecològica, rústega... que tot fa que sigui un objecte bonic i crec que aquí ara fa una aposta de qualitat pels llibres per primera infància. I és d'aquells per portar-lo al bolso i baixar a la platja un momentet, aviam què ens trobem. Hi ha una cosa amagada en aquest llibre, que és el detall de l'ISBN. Jo aquí a les companyes que maco. Ho ensenyo, li ensenyo també en Carles... Però busqueu el llibre perquè té un detallet en l'ISBN, que és com si diguéssim el DNI del llibre, diferent a la resta. Ho copiaran tots els editors de llibres infantils perquè té molta gràcia. És només el codi de dalt, perquè el de baix, bueno, no sé si tindria algun problema a l'hora de passar al lector. No, perquè el lector llegeix les ratlles, no? Sí, les ratlletes. Però és molt bé. Moníssim. Molt simpàtic. Jo del proper llibre he descobert una cosa que explicaré al final quan l'hagis explicat una mica. Molt bé. Aquest llibre de la Claire Leburg, que ens l'expliques. Bueno, de fet és una sèrie. Sí. O pot ser el començament d'una sèrie bastant més llarga. En principi són tres títols, però jo, bueno, cada dia reso perquè n'hi hagi més. Perquè jo em vaig enamorar d'en Mus, em vaig enamorar d'un mitjó el primer cop que vaig llegir el primer dels títols, que era Un dia amb en Mus. És un mitjó de ratlles que viu en una caseta arran de mar. La caseta s'omple d'aigua quan puja la marea i quan baixa la marea ell recull les conquilles que han entrat dins de casa
i en fa col·lecció, en regala, en ven, i té com una mena d'AliExpress, no? Muntat. Sí, té un tinglat allà muntat. Sí, un tinglat, sí, de petxinetes, d'enviar i tal. És una pime. Sí. Ai, em recorda, com es deia aquell personatge d'una novel·la de 10 o 12 anys que feia negocis? Sí, la de Noia Dret. La de Noia Dret. No, el to és molt diferent, és un to molt... molt suau, els dibuixos són d'aquarela i realment el to del text i de la història també és com d'aquarela, no? Com molt, molt relaxat, però mireu-lo, no, és que no pots no enamorar-te d'en Mus, mireu-lo que mono. És moníssim. És moníssim. Doncs en Mus, en aquesta tercera aventura, Bones Vacances Mus, resulta que un dia es lleva allà a la platja i no hi ha ningú, no hi ha ningú enlloc, on són tots? I aixeca una roca i de sota una roca li surt una pagellida, no? I li diu, escolta, però on són tothom? I diu, bueno, fa dies que vaig sentir que parlaven de vacances escolars i resulta que tothom se n'ha anat cap al sud, perquè ella, jo me l'imagino en una platja del nord de França, no? La Claire Leburg també és una il·lustradora i autora de París. Aquest llibre i tota la col·lecció també és un projecte de l'École de Loisirs i ella també col·labora sovint amb aquesta editorial, vull dir que el nostre enamorament continua. I aquí tenim això, en Mus, que agafa el tren, la pàgina en què el Mus se'n va en tren, de veritat, o sigui, jo em trobo aquest bitxo al tren i em desfaig, mireu-lo. S'ha tret els mitjons, no sé si ho veieu, perquè un mitjó pot dur mitjons. Clar. S'ha tret els mitjons, aquí està assegut i se'n va al sud. Mireu. Però mira, la cara plàcida de felicitat, sí, de qui comença el viatge, és això. No, en plan, aviam què passa, no? Sí. Està llegint, eh? Sí, però l'ha deixat un moment perquè està badant. Per la finestra. Amb el paisatge. Llavors, en Mus, abans la gent deia al principi, no? Però és un mitjó o què és, no? Perquè la resta de bitxos que surten, perquè surten més bitxos, són bitxos reconeixibles, però en canvi en Mus té aquesta pinta que és que realment és un mitjó. Bueno, doncs en aquesta tercera aventura descobrim, confirmem ja absolutament que és un mitjó, perquè ell, quan arriba al sud i s'instal·la en un hotel estupendo de Slow Life, on els cambrers i cambreres són cargols, és molt bon, que van allà amb les safatetes super a poc, quan està allà diu, hosti, em falta alguna cosa, no? Estic molt bé aquí, els gelats, la piscina, l'hotel, el bon rotllo, però em falta un amic. I llavors decideix escriure al seu amic, en Bitxo, però quan està a punt d'escriure una carta diu, home, no, una carta no, perquè es mullarà, no li quedarà bé la informació, li arribarà tard, que jo ja hauré marxat de l'hotel i enviaré un correu electrònic. I llavors descobrim l'adreça d'en Mus, que és mus.mitjo@gmail.com, per si algú li vol escriure. Per tant, es confirma, és un mitjo. Escriuen en Bitxo es presenta a l'hotel, s'ho estan passant de conya, decideixen anar a un balneari a banyar-se al fang i no sé què, i apareix un tercer personatge, en Fèlix, i amb aquest tercer personatge apareix una cosa molt típica també de l'estiu, que és que a vegades t'enganxes molt a algú, no? Sobretot quan ets petit i coneixes algú a la platja que us trobeu cada dia perquè feu el mateix horari i sou allà a cul i merda i feu castells junts i us banyeu junts i tot junts, i de cop i volta apareix un tercer. I aquell tercer pretén ser amic vostre, i això hauria de ser bo, però, ostres, ho veus com una invasió, no? Doncs aquest llibre descriu aquesta sensació que jo crec que tots hem viscut de petits de no, per què vens a canviar les coses, no? Fins que de cop i volta descobreixes que no les ve a canviar, sinó que les ve a millorar. Però hi ha un procés. Doncs aquest llibre descriu aquest procés. Llavors, jo arran d'això us proposaria com a activitat, així com el primer cop dèiem de fer cabanes amb els coixins i tal, és agafeu un mitjó de ratlles desaparellat que tingueu a casa, que no m'enganyeu, en teniu algun, i feu-vos un Mus i porteu-lo de vacances. El pots pintar també, no? Clar, si no posar-li ulls. Si no tens ratlles... Ah, sí, també, sí, sí. Però jo crec que si veuen aquest llibre podran fer un Mus de ratlles. I l'ensenyen per les xarxes socials. Per exemple. M'encanta. Però heu de pensar que el Mus no era tal com el coneixem en els inicis. Jo us ho explico. De què fet, dius ara? Ah, això és una sorpresa. De fet, la Claire Leburg, el primer llibre que fa és Nanette, que és el llibre d'una orangutana, i que se'l va haver d'autopublicar. Era molt jove i va començar. I de fet, juraria que Nanette surt en alguna imatge, no sé si en aquest o en alguna altra, que recupera la idea de l'orangutana. Un cop l'École de Loisirs veu, no?, el talent d'aquesta mossa, és quan suposo que avança tot aquest projecte. Però el Mus inicialment era un porc. Llavors, totes les proves de color i de dibuix que fa, l'animal triat inicial era un porc. Però tenia un problema amb les potes,
que és clar que si l'humanitzava una mica i el feia seure i segons quines coses que li no feien, surt. Els braços li quedaven una mica malament, li anaven corts. Com va arribar del porc al mitjó seria una història molt llarga, però hem de saber que al final veure el procés de treball de Leburg és molt interessant, és molt lent, treballa, fa totes les maquetes, agafa... Ho fa tot ella. Ho fa tot, i primer es fa, fa els dobles pàgines i després decideix on tallarà, després es fa una maqueta petita, etcètera, etcètera. Però perquè sapiguem que a vegades va, són quatre dibuixos. No, no. Perquè no. Per arribar a aquest mitjó, per arribar al mus, han hagut de treballar molt. O sigui que ens serviria un mitjó rosa. Per exemple. Oh. I és molt curiós com pinta, perquè cada vegada les ratlles són pintades a mà i són diferents, no estan reaprofitades. És a dir, que cada vegada que la veus treballar i veus pintar les ratlles del mus, les pinta de nou a cada dibuix. Vol dir que no deuen tenir totes gairebé la mateixa intensitat, però sí deu semblar. És una meravella. És un llibre preciós i una sèrie preciosa, de fet, i el mus és un personatge que és un amor, no? Te n'enamores. Sí. I en mus de vacances, entre altres coses, que es pot banyar i es pot ficar a l'aigua, i no, es pot ficar al mar, on hi ha molts misteris normalment al mar, sobretot pels petits, que i remenen i troben, no ho sé, el que no és trobable, el que no existeix també ho troben. I a més és mama o papa o amb qui estic, i això què és? Anem a buscar què és. Doncs ara jo us faré una prova. Jo l'estiu també és per jugar i aviam com la prova és aviam com estem d'endivinalles. Aviam. Això s'avisa. No s'avisa. I ens preparem. Acabo de posar nerviosa. És veloç com el vent i llueix unes ales d'ocell. Aquesta és la primera pista. Algú s'atreveix a dir-me que pot ser? Veloç com el vent i llueix ales d'ocell. Per vent. No. Un estel. Anem a una altra... Segona pista. Té cua de peix. Sirena. No és una sirena. No, perquè no és veloç com el vent, una sirena. Ah, coi, encara estem en el mateix. Clar, estem en el mateix. I planeja com un avió. O sigui, un avió de paper. Llueix ales d'ocell, té cua de peix i planeja com un avió. Què pot ser? Què pot ser? Què pot ser? Una gavina. No. Una ratlla. Una què? No, com es diu allò? Una rajada. No. És un peix volador. No s'hi val. En Carles està a punt de matar-me. No s'hi val. Sí que s'hi val. No. Jarrín, ens has posat el ridícul per un peix volador? Sí, clar. Vale. Era l'intenció. Ho tornarem. És estiu, i l'estiu és per jugar i per endivinar. Doncs després dels mini-enigmes de Nadal, en Víctor Escandell i Saori Books ens porten aquests mini-enigmes del mar, que us he de dir que ara em posaré en modo llibretera. Però... Molt bé. Anem a vendre el peix volador, o no? Aquest llibre ho té tot, senyores, senyors. És un llibre de cartró. És un llibre sofert, perquè penseu que pot entrar sorra i és fàcil treure-la. Escampes una mica cap amunt i cap avall i treu. És un llibre portable, perquè entra al bolso, el pots portar a la platja, a la muntanya, al tren. És ideal pels moments. M'avorreixo... És un llibre que té solapes. És un llibre per l'estiu, perquè l'estiu també es pot endivinar. A mi, aquestes propostes que fa el Víctor Escandell amb Saori, aquestes pels més petitons, són endivinalles més senzilles, m'encanten. M'encanten perquè em passaria tota l'estona jugant i remenant i anant ni amunt ni avall. Però et contradeixo en el sentit que l'article que acabes de vendre serviria per totes aquestes meravelles que heu portat, perquè el dels núvols és magnífic, el d'anar al mar... No? Però aquest dels que portem crec que és l'únic que té solapes... Potser? Jo no em porto de solapes avui. De pop-ups, bueno. Sí, de finestretes. De finestretes. De finestretes per obrir, bueno. Per descobrir. I a més, és un peix volador i us acabo... No, ho acabeu d'endivinar. Això no sé si t'ho perdonarem. No són d'ocell, aquelles ales, I ara, no sé, ens n'anem amb una illa. Espereu-me. Fa patir aquest llibre. Sí, però aquest llibre jo, a favor dels tocatardans, com jo, sí. Que arribem a vegades jo en l'Omar, el meu equip.
L'Omar, el teu equip. Mira, sí, són en Popó, Flagus, en Pere, en Miqui, la Jana, l'Omar, la Zaza, en Nono i la Quica, que van a la platja, les seves motxilles, els seus flotadors i les seves històries, per pujar en una barca i fer una excursioneta fins a una illa, berenar i tornar. Aquesta és la idea. Però l'Omar arriba tard, el llibre es titula Espereu-me, de la Dorothée de Montfred, una altra il·lustradora de París, un altre projecte de l'École de Loisir, o sigui, un dia hauríem de dedicar un programa a aquesta editorial perquè és un fenomen, o sigui, tot el que toquen es converteix en or, tenen molt bona vista. I el que hauríem de parlar de l'Ecole és la protecció del patrimoni literal i de l'infància que fan. És molt interessant. Sí, si no m'equivoco, el gos pudent també és un projecte de l'Ecole de Loisir, sí, per exemple. Entre d'altres. Deixem-ho aquí. O els tres bandits. O els tres bandits, vale. Doncs, a veure, aquí tenim aquest Espereu-me, de la Dorothée de Montfred. El text l'ha traduït al català la Raquel Solà, el publica Libro Rojo. Libro del Zorro Rojo, perdó, sempre em salto un tros. Dorothée de Montfred, el 2023, amb La Petite Evasion, va guanyar el Premi Angoulême de les escoles, i el seu besavi era un escriptor i aventurer, que aquí ho deixo, però va fer una mena de llibre sobre l'aventura del haixix, que jo aviat el buscaré, perquè... Per favor, hem de buscar-lo. Ha escrit al segle XIX, m'interessa moltíssim. Molt. Però no és per nens, oi? Aclarim-ho. No, aquest seria Invariar Re, allò que fem al final. Ah, l'Invariar Re, val, molt bé. Henry de Montfred, apunteu, perquè promet molt. Bé, tot, doncs ella, com el seu avi, és autora, és il·lustradora, ha fet més de 70 àlbums, i aquest, doncs, és això, aquest Espereu-me, que és aquest Omar que arriba tard. Llavors, tot el llibre, que a més de color és preciós, és molt groc, és molt plàstic, són tot gossets aquí, així com en el, no sé si ho he dit, en el de la migdiada tot eren ocells. Ah, no, no ho has dit. Era la classe dels ocellets. Sí. Doncs ara són la colla dels gossets, val? O sigui, sempre les Loisirs tenen aquestes coses, però realment molt, són cookies, tenen un punt cursi, però sempre estan just a la frontera tolerable. Doncs aquí tenim aquests gossets. Tolerable pels costos de les poques. Per les que no són gaire cursis, així d'entrada. El pobre Omar es passa tot el llibre dient espereu-me, fins al punt que quan no diu espereu-me, tu com a lector dius espereu-lo. O sigui, t'acabes angoniejant, perquè el pobre és que arriba tard tota l'estona. Llavors és aquesta cosa de l'estiu també de la colla, no? L'estiu vas amb una colla, hi ha un que és més líder, els altres que el segueixen, hi ha un que sempre queda com apartat, l'Omar sembla aquest apartat, i llavors doncs, no us ho explico, però aquí passen un munt de coses, tot i que no ho sembli, hi hagi molt poc text, però l'Omar es pren la revenja i passen cosetes. És aquesta història de la colla. Això, espereu-lo. I aquí, a partir de la... O sigui, si el primer érem una cabanes de coixins i el segon estàvem amb un mitjó, aquí el que us proposaria, com que hi ha molt poc text, però a cada doble pàgina hi ha un munt de gossets, jo crec que tots parlen. I llavors és posar-los i veu a tots. O sigui, ell està dient espereu-me, però tots els altres estan aquí arreglant la barqueta i estan dient coses. Aquí hi ha converses. I jo crec que aquí és per aturar-se en cada pàgina, que a més són com molt, molt netes, no? I imaginar què es diuen, quin soroll se senten i com va evolucionant, perquè a més, de cop i volta tot es torna blau i comença a embolicar-se bastant la troca. Cal dir que, perquè els oients no ho veuen, però el llibre és preciós, és d'aquest cartró... Continuem amb el cartró, sí, sí, amb el llibre gruixut, portable. Molt semblant al llibre que ha portat dels Enigmes del Mar. També pot anar a la sorra, sí. També es pot mullar. És que hem pensat molt en això, eh? I té les cantoneres rodones, sí, que això és molt agradable i evita que les bosses es foradin i que els nanos es treguin un ull. Sobretot evita que els nens i les nenes es facin mal. I que els gats rosseguin les puntes, també ho evita. I a l'estiu també és una època, estem badant molt, jo no sé si, suposo que ja us heu adonat que la Tina ens va donant a més activitats per anar badant i complementant cada un dels llibres.
Per fer-ho també fàcil, els que, no? Els, a vegades els pares que acompanyen. És que l'estiu fan falta moltes idees. Moltes, moltes. Pot ser molt llarg l'estiu. Tant que ens portes un llibre d'activitats. Jo... O quasi. Jo us diré que és un llibre que no li deixo a ningú. Per començar. Ah, aquest llibre doncs no mira que te'l volia demanar perquè vull fer aquella tarta de poma a Trenada. Li faig una foto i t'ho passo per WhatsApp. Ui, no, que això els drets d'autor no ho permeten. Ai, pues te l'hauràs d'apuntar a mà, perquè és un llibre que no surt de casa meu. Mare. Aquest, sí, a l'estiu també és per fer servir les mans, i aquest llibre és el llibre de les habilitats oblidades. Té un subtítol preciosíssim, que és Fes-ho tu mateix, juga, repara, crea. Activitats divertides pas a pas per fer amb la família i els amics a dins o a fora de casa. És un llibre de flamboyant, és de la Hélène Baptiste, la Nathalie Crowley i la Chris Duriez. Està traduït per la Gemma Brunat i ja el tacte és preciós. Jo el faig servir, m'acompanya molt, no és que no surt de casa, o sigui, surt de casa però amb mi. No, no, ens ha quedat molt clar. Ens ha quedat molt clar, Paula. No cal que insisteix. Molts llibres t'estan dur la Paula. Però aquest llibre jo crec que si el remeneu, si us arriba a casa, si el compreu, si l'aneu a buscar a les bíblies, també heu de tenir un faristol. Perquè així el poses obert i pots anar fent les propostes que tenim aquí d'habilitats oblidades. Mireu, la primera que proposa és fer nusos. I diu, practica l'art de fer nusos i seràs a mig camí de dominar una de les habilitats més bàsiques per a la vida. Fer nusos és tan antic com la humanitat. Sí, ja amb això és que et comença a funcionar tot. La il·lustració és preciosa. Que et vols posar una maca? Si no tens fet un bon nus, caus a terra. Caus a terra. I tens la forma, el pas a pas de com fer-lo. I... quina part, o si surts en barqueta, o si vols lligar una cosa, fer nusos. Jo a casa que tinc un nen que li agrada molt el mar, els nusos són vitals. Però a més pots fer foc de camp, orientar-te amb una brúixola, a reparar una roda de bicicleta, cercir un mitjó o fer un truc amb una moneda. Però tu vols dir ara que a l'estiu hem de sergir mitjons? Clar, per fer mus. Per fer mus. Jo crec que aquesta meravella editada per Flamboyant, qui l'hagi tingut a les mans, hagi practicat, el dia que totes les màquines del món s'apaguin serà la persona més buscada del món mundial, perquè sabrà fer coses amb les mans. I és que és una meravella. Seràs l'últim supervivent de l'apocalipsi zombi. O sigui, és meravellós, és meravellós. Jo el faig servir quan faig classe, també el porto. I posem uns sobres de color i tenim com reptes diferents per coses a fer. I en els moments que hi ha, no, els finals de classe, totes estem cansades, també ens va molt bé. I treballar amb les mans, això no m'ho volia deixar de dir, endreça les idees, tot i que no ho penseu. Hi ha un llibre, ajuda... perdona, però hi ha un llibre que fa uns anys que va publicar l'Adam Martín, que es deia Mans, i explica tota aquesta connexió de tornar a fer coses amb les mans perquè et connecta amb el cervell i et situa, i no? Això que anaves a explicar. T'endreça les idees, t'ajuda a concentrar-te en fer només una cosa. Sí. Et dona una via d'escapament, o sigui, tens una cosa per fer que no... que estàs tu sol o tu sola fent un pastís, cosint, fent el que sigui, i aquí, aquest no us el ven com a llibretera. O sigui, aquest llibre funciona, és una via d'escapament. Te'ls quedes tots. És una forma d'endreçar les idees, és parauleta d'aprenenta de cosidora. Ah! Perquè també t'ensenya a cosir. Jo d'aquest llibre sé la Nathalie Crowley, és una de les il·lustradores que més admira la nostra Claire LeBourg, justament. Toma. Està tot connectat i no ho sabíem. Tot connectat i no ho sabem. I ara, ja sé que m'engegareu, però jo us haig de fer una tabarra avui. Sí. Sí, fan una cara que sí, per sort que tampoc us veuen els oients, però a mi és un llibre que el que portaràs, a mi em fa molta il·lusió que l'hagiu triat, perquè és un llibre i que el porteu aquí. És un llibre que crec que és molt interessant i molt important. Hi ha molta gent que es queda a la ciutat i, per tant, aquest llibre en concret
és jo em sembla primordial. Si ens vols dir el títol i després em deixes dir a mi la tabarra. Cerca. No li deixis. El que tu diguis. Cerca i troba el Museu Nacional d'Art de Catalunya. Molt bé. Això del Museu, el Museu Nacional és que és una construcció molt curiosa. Jo crec, no sé si tothom se n'en recorda, però és una història que comença el 1880. Sí, anem molt... però no començaré la història tan enrere. Estic patint, perquè el programa ja ve per llarg. Però és el moment en què comença la Barcelona dels museus. I entre altres hi ha projectes de museus com el del Nacional. Tot i que tot comença el 18, el 1918, quan Lluís Plandiura, que era un col·leccionista prou avariciós i, a més, amb capacitat de negoci, va començar, era un senyor que sabia fer quartos, i va portar uns italians per començar a treure els primers frescos de la Vall de Boí i la Vall de... amb aquella tècnica de l'estrapo, no?, que es feia amb clara d'ou i farina, o clara d'ou i cola, no?, per treure'ls. Llavors, allà va haver-hi una mica de revolució, de dir, bueno, els col·leccionistes se'ns estan emportant les obres d'art i qui està especulant això de quedar al país. I entra l'Institut d'Estudis Catalans, quan l'Institut d'Estudis Catalans tenia un pes polític, cultural i social que no té ara. O, en tot cas, tenia un altre rol, amb tots els respectes per l'Institut, però tenia un altre rol, i un dels quals era això, protegir. Es va decidir que volien protegir les pintures. I llavors es va intentar recuperar el Palau Nacional, que havia estat construït el 1929 per l'Exposició Universal de Barcelona, que originalment havia de fer Cadafalch, però com que entremig arriba Primo de Rivera, li diu Cadafalch, tu te'n vas i ja em poso jo els meus arquitectes, i van fer el que van fer. Però va ser en aquest moment i comencen a posar les pintures allà. I qui va ser el primer director del Museu Nacional de Catalunya? Tic-tac, tic-tac. El nostre estimat Joaquim Folch i Torres. Toma! I que, a més, s'ha mort ara fa poc la última filla viva que quedava de Josep Maria Folch i Torres. Així és que és el director, vull dir que tot acaba lligant. Després arriba la Guerra Civil i s'han d'endur altra vegada l'Institut d'Estudis Catalans i la Generalitat han d'emportar-se'n i se'ls emporten amb una església d'Olot, de la zona d'Olot, en què hi ha m'havia apuntat l'església, ara no la trobo, en què hi ha Mossos d'Esquadra protegint la porta de l'església perquè no entrin. Sant Esteve. L'església de Sant Esteve, sí, ho veus més tu de darrere. I qui hi ha al capdavant de la protecció del trasllat d'aquestes pintures? El Patufet. Bueno, segurament va ajudar, però no, era Pere Coromines. Toma ja. El pare de Joan Coromines. Noi. O sigui que tot va lligant, no m'allargo gaire més, però només us volia fer una altra pregunta. És a dir, el Museu Nacional queda tancat, és a dir, no es fa res i va caient i es van fent plans. Quan es recupera el Museu Nacional de Catalunya? Pues semblaria que és una cosa fa molts anys. No fa tant. No. Pels Jocs Olímpics. Exacte. Però, una vegada més, per la cultura no hi ha mai prou diners. Així és que ens vam haver d'esperar tots i no van arribar els diners. Per tant, es van fer els Jocs Olímpics i el Nacional no va poder ser fins al 1994 amb Eudald Carbonell com a director. Què us ha semblat? Molt bé, molt interessant. Veus? I amb tota aquesta història... Ara vinc jo. Ara i... vens tu i ens expliques. I baixo el nivell de cop. No, aquest llibre està molt bé i s'ha de dir que ja n'han fet 6 d'aquests a Mediterrània, de diferents museus o reculls de museus de diferents zones de Catalunya. M'han xerrat que ja n'estan per a la seva editora, l'Alba Puig, que a més la saludem des d'aquí perquè és molt fan del podcast i ens segueix moltíssim, i m'ha xerrat que passat l'estiu hi haurà un nou llibre de museus, vull dir que aquesta col·lecció continua. Bueno, ja em prepararé quin museu és per explicar-vos la història. Perfecte. Per favor, necessitem. Bé, doncs això, ja hem sortit de l'Ecole de Loisir, per fi, vull dir, ara ja tot el que ve és producte nacional. Els meus 3 títols que em queden, i aquest és el primer, i més nacional no pot ser, realment. És un llibre per buscar, i per buscar objectes. És preciós. La idea és boníssima.
I perquè a l'hora que busques vas coneixent realment els espais. O sigui, tothom que hagi estat al MNAC i obri aquest llibre reconeixerà tots els espais. Hi ha des de la biblioteca, que per cert es diu Folch i Torres, i ara entenc per què, fins al vestíbul, la cafeteria, tots els espais. Jo, la meva pàgina preferida és la del retaule medieval gòtic, perquè diu que és el còmic medieval. I realment és ben bé, són vinyetes. És una molt bona manera d'explicar que és un retaule medieval així rapidet. I a l'esquerra de cada pàgina tenim una sèrie d'objectes que hem de trobar dins de la il·lustració. Alguns són objectes que realment podríem trobar al museu, d'altres doncs, són anacronismes així divertits. Per exemple, doncs, hi ha aquí una mena de nen Jesús, no sé exactament què, dormint amb un angelet que el visita i trobem un osset de peluix al seu llit, no? Que evidentment doncs, no pot ser. Però bueno, hi ha totes aquestes picades d'ullet. S'ha de dir que les il·lustracions són del Robert García i que realment doncs, està molt aconseguit. O sigui, realment és... A mi em venen ganes de tornar al MNAC amb aquest llibre, amb el llibre. I anar comparant. Aviam si també trobo la gent, no? Perquè realment tots els visitants que s'ha inventat a cada sala també són molt graciosos, no? Hi ha fins i tot uns capellans que sembla que s'hagin escapat d'algun quadre. I res, és un llibre doncs, també per badar al museu, per badar amb el llibre, i també per inventar-se, que aquesta és la meva proposta, inventar-se aquest tipus de joc en qualsevol altre lloc. És a dir... Aquesta tarda hem d'anar a fer encàrrecs a 3 botigues. Mama, quin rotllo! Heu de trobar aquests objectes. Passes una llista i que vagin fent creuetes a mesura que els trobin. I ja està, i ja els tens distrets. I després tens premi, no?, per fer-ho, perquè si no també, mama, quin rotllo. Sí, premi, sí, frega els plats, home, i tant. De tota la vida. Realment? No, sí, dona, sí, ja hi haurà premi. Bueno. Ai, tot ha de tenir premi. Què? Sí, ha d'haver un premi. Sempre, sí. Home, els fas treballar, els fas buscar els objectes, els fas escriure en un paper els objectes que han trobat i on els has trobat. I a sobre, al final, els dius, molt bé. Molt bé, una bola de paper. Exacte, i ara llancem el paper. Ah, dona. Un gelat? Un gelat? Sí, sí, sí. O no ho sé. També podem posar objectes impossibles i si algun es compleix, que tingui doble premi. Doble, dues boles, llavors. Bé, doncs això, que és un llibre per visitar el museu, que tota la col·lecció realment fa moltes ganes de tornar a visitar els museus si ja els coneixem o de descobrir-los amb les criatures amb aquest suport, que també és molt interessant perquè és allò típic que com a adult vols tornar a visitar els museus però tens por de muntar un Cristo amb el nen i a vegades les activitats infantils dels museus també, parlem-ne un dia, és allò de dir, escolta, és que per pintar sense sortir de la ratlla no cal sortir de casa. Penseu una miqueta més. Llavors, aquesta mena d'eines, doncs, la veritat és que són molt interessants per introduir-los al món dels museus i alhora tu poder també gaudir de la visita. A mi el que m'ha agradat és aquesta doble pàgina de la biblioteca, perquè sí. Jo crec que és una zona no gaire visitada per la gent, no ho sabem, i tenen més de 150.000 volums i d'arxius per visitar. Sí, més tenen, diu que tenen exemplars que tenen més de 600 anys. Per això. Bueno, no sé si tots se'ls deixen veure així sense un permís d'investigador, sí. Però en tot cas diuen que és molt consultable tot el que tenen. Sí, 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 diu que si demanes permís que pots consultar-ho gairebé tot. Al final, precisament, hi ha tota una sèrie d'informacions sobre cada espai, amb curiositats, i no sabríeu mai què s'ha fet a la sala oval. A la sala oval s'hi ha fet de tot, oi? Sí, sí. Sabeu quin esport s'hi ha jugat a la sala oval? Un esport? Un esport. Penseu cricket. En algun? Handball. Okay. Com us quedeu? Bueno, que la cultura també és esport, no diuen? En fi, tanquem Museu Nacional i anem a... El llibre que pot llegir la ment, perquè sí. L'estiu és per aprendre a llegir la ment. Tot. Però n'aprens tu o és el llibre que te la llegeix? És el llibre que et llegeix la ment. Bueno, en si, qui et llegeix la ment, si anem a llegir tota la coberta, és La senyora Conill presenta el llibre que pot llegir la ment de la nostra estimadíssima Marianna Coppo. Bravo! És bravíssima. Per mi la ment teva o la dels altres? La ment de qui llegeix el llibre. Ah, d'acord. Per mi és un llibre editat per Andana. La Marianna Coppo ens va visitar amb aquesta història
i de Calandraca. En aquest cas, com us deia, està editat per Andana, la traducció és del David Guinart, i és un, per mi és el divertimento de l'any, aquest llibre. És el divertimento literari de l'any, perquè ho és tot. El llibre és molt curiós, començaré pel final. Té un epíleg, que és d'un senyor que es diu Mariano Tomatis. Mariano és editor i administrador de la Biblioteca Màgica del Popolo. I és qui posa llum al truc que fa la senyora Conill, que es remunta, és un truc de llegir la ment, que es remunta al segle XV i ve de la mà de Leonardo da Vinci i del seu mag favorit, que es deia Fra Luca Pacioli. Aquest és el truc de màgia número 11. I a partir d'aquí és esdevinar un personatge que hi ha entre un grapat de 16. Té tota una justificació, hi ha una teoria. El tema és que la genialitat d'aquest divertiment és que Mariana Coppo ho porta a la gràfica, perquè Fra Luca, l'amigo de Da Vinci, ho feia amb pedres, però clar, com ho portem al llibre? I tenim aquí il·lustres lectors, benvinguts al meu espectacle, i veiem a la senyora Conill, veiem el teatre, fer teatre. Té una particularitat que molt poques vegades ens trobem a l'àlbum il·lustrat, que és la numeració de pàgina, que serà important. És molt d'agrair, eh? Però en aquest cas té una funció, la numeració de pàgina. L'àlbum no en té de numeració perquè tu pots entrar per on vulguis, però clar, diu, en un moment la senyora et dirà, sí, jo et llegiré la ment, ja veuràs. Podria fer qualsevol truc. És boníssim, però boníssim. I ens llegirà la ment, concentra't, mira'm els ulls, preparats? I ella et demana que tu escollis un personatge dels que pots veure. I si has escollit el que està en aquesta filera, ves a la pàgina tal. Val. Però cuidao, perquè en el mig tenim un intermedi, i en l'intermedi tot es mou i tots els personatges canvien de lloc. Ah. I diu, ai, és que clar, l'intermedi s'aferranxo, han anat a fer pip i no sé clar. Què. Ara, el que tu havies escollit, a quina filera és? I ves a la pàgina tal, està en aquesta, figura tal. I tu hi vas, i el tema és que funciona. Em fa molta rabieta perquè cada vegada que en traieu un de llibre penso, va, doncs és aquest, el de l'estiu meu serà aquest. I després entre el següent és tan més o més meravellós que l'anterior, a la qual cosa jo la meva economia no ho pot assumir tot. I tinc un problema. Sí, i em feu molta rabieta. Jo tinc una solució, eh? Biblioteca. Sí, però és que jo visc a les afores, és complicat. Préstec interbibliotecari. Ara no entrarem en aquests... No, la immediatesa de la societat. Ah, però bueno, l'estiu és per tenir paciència, també. Clar, sí. Bada. Vale. Per badar. Compro. O sigui que, estimades, estimat... Doncs ara t'afegiré un problema nou, eh? Perquè la senyora Conill i jo us podem llegir la ment. Vale. Uh-huh. No, sí, el teu problema nou, no, perquè a mi això em fa que és un llibre per fer deures camufladament. Què va? Aquest no. De l'abecedari, perquè té un subtítol que troba la paraula intrusa. No, no. És meravellós. Troba la paraula intrusa i ara ja estàs una hora buscant la paraula com tu amb les endevinalles. Jo soc molt dolenta per aquestes jo, coses. Jo, si la Paula deia que el seu era el dels enigmes del mar, el meu d'aquest estiu és aquest. Sí, m'encanta sí. La idea. És meravellós. Em dona moltes idees noves per fer a casa, per fer jo com a autora, com a mare, com a tot. O sigui, em sembla una fantasia de llibre. A part que soc molt fan del concepte llibre abecedari. Sí que és tot un gènere, en general els llibres sobre abecedaris m'agraden molt. Però és que aquest és preciós perquè és un llibre abecedari gairebé sense lletres. Ara us ho explico. És de l'Anna Aparicio Català, l'ha publicat Takatuka, i en la dedicatòria l'Anna li dedica el llibre, ara us ho explicaré, per una banda al Patrick, el Patrick de San Pedro, que és l'editor de Takatuka, perquè diu, gràcies per seguir-me el joc. I realment aquest llibre és un joc. I veus que t'imagines l'escena de l'Anna proposant el llibre al Patrick i l'altre dient que sí i començant aquest joc que s'acaba convertint en aquest llibre de cantells roms, com ho diuen ells, però la fulla ja no és de cartró, i que això, troba la paraula intrusa, vol dir que tu obres la pàgina de la lletra A, per exemple, i et surt la A majúscula, la A d'impremta, la A de lligada. La de lletra lligada majúscula i minúscula, la A en morse, la A braille. En braille, i llavors
la pàgina de la dreta tota plena d'il·lustracions. Totes aquestes il·lustracions són coses o persones o personatges que comencen per la lletra A menys un, que és l'intrus o intrusa. És molt divertit. O sigui, comences a llegir, a mirar, a anar veient, doncs, ah, doncs mira, un acordió, un alvocat, una àliga, un àngel, un avió, fins que de cop i volta dius, ah, això? Però és que, a més, si jo... Bueno, a veure, vaig per pas, perquè aquest llibre m'esvera a mi, eh? O sigui, se'ns està acabant el temps, sí, i ara tu comences a... M'estic tornant boja, però és que m'ha fascinat. L'Anna Aparicio no només dedica el llibre al Patrick, sinó que també el dedica a algú més. Els meus pares i el meu germà, pensant en els bons moments passats amb el joc de l'abecedari durant els llargs viatges en cotxe. No em digueu que no festiu això. Totalment. Allò típic d'anar en cotxe de quan falta i haver d'inventar-te algun joc perquè falta més d'una hora, no vols parar enlloc més ja i vols tenir la criatura distreta perquè no doni pel sac. I comences a inventar jocs. Doncs la família Aparicio es veu que s'inventaven jocs al voltant de l'abecedari i d'aquells jocs inventats en família en cotxe quan la nena t'havia donat pel sac i el germà també i els pares ja no sabien què més fer, tachan-tachan, apareix aquesta meravella. Es diu abecedari entremaliat per això, doncs perquè cada pàgina té una il·lustració que és intrusa. I clar, és que són moltes hores de badar, de mirar, d'anar amunt i avall i fan venir ganes d'inventar-te la teva pròpia pàgina amb intrusa, no? Clar, amb il·lustració clar. Intrusa. Jo vaig fer un intent cutríssim amb la lletra M, però, ostres, és... Yeah. Sí, veus? Yeah. Cutríssim. Ah, sí. No, és molt bonica. Ja el veig. Sí. Ja veig quin és. És aquest? Molt bé. Oh! Molt he bé. Endevinat aquí per als oients, sí. La Tina ha fet una prova de uns quants, mitjó, un marcià, un moc, un monstre i el peu, i un que peu. Comença amb P, era l'intrus. Ah, exacte. És que és llest. Ets llesta, eh? Altres jocs que se'ns acudeixen mirant aquest llibre, per exemple, ara mateix a la sala on som o a la sala on esteu o al lloc on esteu escoltant-nos. Quantes coses veieu que comencen per la lletra A, per exemple, o per la lletra que vulgueu, no? O sigui, realment el joc és inesgotable, o sigui, jugar amb l'abecedari és que no s'acaba mai. Acabes amb el cap com un bombo, potser sí, però en tot cas és una cosa que no pots parar. I fins i tot vaig fer l'exercici, he tingut molt de temps aquests dies perquè he tingut febre, he estat al llit i m'he avorrit molt. I vaig fer l'exercici d'agafar aquesta primera pàgina i dir, i si la tradueixo al castellà, continua havent-hi la mateixa intrusa o n'hi ha una altra? Exacte. I traduint-ho al castellà, totes les paraules, menys una, començaven per A també, però canviava. Ah. En castellà la intrusa era l'Albergínia. Ah. No us diré quina és la intrusa del català perquè heu d'anar a buscar el llibre. Llavors, proposta agosarada, no ho sé, feu el que vulgueu amb l'abecedari, perquè realment és que hi ha tantes idees per fer que jo proposaria comprar-se una llibreta amb prou fulls perquè hi hagi totes les lletres de l'abecedari, escriure les lletres a l'esquerra i deixar la dreta buida i anar omplint a mesura que se'ns vagi acudint i anar pensant intruses i tal, intercanviar-ho i, bueno... O fins i tot fer petits poemes on només surti la vocal A, la E, jugar a ser perec, no? Ah, també. També, podria sí, això ser. Això ja seria el segon nivell, segon nivell. Quan ja estem desesperats. Realment, aquest programa d'avui ens està portant per uns viaranys molt, molt interessants que es pot, no? Que permeten fer grans jocs i badar molt i molts recursos per tothom. Ara entrem a la fase una mica més ja d'un lector una mica més avesat. Jo fent frontera entre una cosa i l'altra, parlant ara del cotxe, no? D'aquestes hores de cotxe, m'ha recordat un llibre que va escriure fa un parell d'anys l'Adrià Pujol, que es deia L'embús, en el qual queden en un gran embús una família que estrenen l'autocaravana i queden col·lapsats. I llavors es fa tota una comunitat de gent, no? Bueno, hem de conviure aquí en un embús que dura 15 dies. I és un llibre que és, en aquest sentit m'ha fet pensar en això i ens obre la porta per començar els llibres de partir de 12 anys, 14. Aquest llibre es pot llegir en veu alta, es pot llegir quan tens 12, 14, 16, 50... Sí, quan sí, vulguis. no hi ha mai límit per dalt. I això que parlaves d'embús és curiós, no? Els referents que tenim tots. A mi em dius embús, cotxe,
a mi em ve Autopista al Sur de Julio Cortázar. És automàtic. No puc pensar en cap altre conte que no sigui Autopista al Sur, que és meravellós. Sí. Pot donar molt mal rotllo en aquests moments si hi ha gent que es trasllada d'un lloc a l'altre, per llegir-lo amb el cotxe. Qui estigui conduint pot acabar amb dels nervis. Però jo us porto una proposta que demana calma, perquè l'estiu és per recuperar velles amb ve baixa i velles lectures amb ve alta. Aquest llibre es va editar originalment a l'any 1972. Fixa't. Però en català el primer cop que es va editar va ser, sí, en angle editorial, el 2004. Però es va convertir en un introbable. En castellà l'havia publicat Ciruela. Però l'any 2021, Angle el recupera del seu fons i el torna a posar en circulació en català, i Minúscula ho fa en castellà. I jo aquí sí que em vull aturar un moment, perquè la recuperació que està fent Minúscula de l'obra de la Tove Jansson és impecable. No només van recuperar aquest llibre de l'estiu, el llibre del verano, sinó que fa molt poc van treure un que es diu Juego Limpio, que és, a més, la història és el més autobiogràfic, és més reconeixible, és més adult, però és la relació de parella entre la Tove i la seva companya, que es deia Tuliki, que també era artista plàstica. I aquest esforç de Minúscula se'ls ha de reconèixer. I, a més, preciosament editats. Però tornem a aquest llibre de l'estiu que recupera Angle Editorial. I per mi, Tove, tot i que la Carolina ens diria Tuva, anem a fer cas, per mi ella és lloc segur, ella és una autora, artista, una dona amb visió àmplia, clara, i parla des de llocs petits i puntuals fent aquestes històries que es tornen universals. En aquest llibre trobem l'estiu que la petita Sofia passa amb la seva àvia en una illa mig perduda del golf de Finlàndia. De fet, la illa i la casa perduda en el mig del golf de Finlàndia existeix, i eren on vivien Tove i Tuliki, perdudes allà i felices. Les que no existeixen són la Sofia i l'àvia, però qualsevol de nosaltres i cadascuna de nosaltres podríem ser aquests dos personatges. És un llibre que convida a aturar-nos, a llegir amb calma, a que les preses s'aturin, perquè us llegiré un trosset que diu: arribar fins al promontori, allà on la roca descendia cap a sota l'aigua, cap a feixes més i més fosques. Cada tros que davallava cap a la foscor tenia un rivet de flocs d'algues de color verd clar que es gronxaven al ritme de les onades. Aquest és el to del llibre. És serè. És un llibre per plorar un amor, perquè és l'estiu de la Sofia sense la seva mare. És un estiu de pèrdua, però també és un llibre per celebrar la vida i per celebrar qui es queda i qui marxa, recordar-lo amb aquest record dolorós a l'inici, però molt lluminós al final. És un llibre de cures, és un llibre que cura amb les paraules. És un llibre de moltes paraules, però també de molts silencis. I és un llibre d'abraçar en silenci. En un moment, la Sofia fa una rebequeria, es posa molt nerviosa, comença a cridar, i la Tove ens diu que l'àvia la va abraçar de seguida i se la va seure a la falda, però no va dir res, perquè li va semblar que era millor així. Aquests silencis, és un llibre, a més, que és ideal per llegir-lo a l'estiu. Està desendreçat, eh? No és cronològic. Ens demana certs esforços als lectors, i tampoc busqueu el Fast and Furious. És un llibre per llegir a poc, per la pausa. No passen 50.000 coses en dues línies. Però jo crec que és un llibre per llegir a l'estiu, és un llibre que ens ajuda a cridar, que ens ajuda a callar, a riure i també a abraçar-nos en silenci. I aquí em quedo. Carai. Sí, ja podríem deixar aquí avui. Sí, no? Eh? No cal. Que ens queda una joieta més. Va, que us animo, jo us animo. Ens queda una joieta d'un gran viatjant, o viatjador, que ha estat a la Paidonèsia i ha estat al País dels Sabirs, que encara no sabem, i, a més, la volta al món en quants dies? 80. No,
El Canosa diu, fa un aguanta-me el cubata, no? I diu, no, en 40. I no només en 40 dies, sinó que hi van una àvia i la seva neta en un camió que funciona només en energia solar i que és només un prototip, no n'existeix cap més al món, que va amb oli d'oliva extra verge com a combustible. Punt. Ara és molt car l'oli d'oliva. És molt car, és caríssim fer aquesta volta al món. I quan fas la volta al món i de cop i volta et quedes sense oli d'oliva verge extra en segons quin país, deu ser un bon mal de cap. Imagineu-vos-ho. Bé, l'Oriol Canosa s'ha de llegir sempre, però a l'estiu ve molt de gust perquè com que és un autor que ha viatjat molt i que amb la seva literatura sempre es viatja o es vola o es visita illes o s'envien cartes o té una cosa molt d'estiu. Aquest llibre és fresquíssim, és divertit i passen... És el contrari del llibre de l'estiu de la Tove Jansson, no? Aquí passen un munt de coses gairebé sense baixar del camió. Perquè baixem poquet del camió. Home, però... no hi ha temps. Si hem de tenir és que no, 40 temps, clar, que no hi ha temps, 40 dies. Anem embaladíssimes. Sortim de Cascais, a Portugal, i en 146 pàgines fem com una volta al món. Ja ho veurem ben bé. Hem d'arribar a Nova York, perquè tenim, per una banda, la Lucinda, que ja és a Nova York i que és científica, enginyera, bla, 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 i allà s'hi farà un congrés d'aquí 40 dies on ella vol presentar el seu prototip de camió que funciona amb energia solar, que l'ha construït i dissenyat i tot a Cascais. I a Cascais hi tenim la filla, que és l'Amàlia, que és una mica la que ens fa, tot i que la història s'explica en tercera persona, ho veiem tot una mica des del seu punt de vista. Doncs a Cascais hi tenim l'Amàlia amb l'àvia, amb la Marisa. I elles dues, el pla és que agafin el camió, agafin el ferri del dia tal del qual a Lisboa i se'n vagin cap a Nova York amb el ferri i arribin amb el camió doncs allà a l'illa de Manhattan i llavors van cap a Central Park i es presenta el prototip. Però no anirà ben bé així. Començaran a passar coses des del principi. Imprevistos des del principi. Un espereu-me una mica més gros. És un espereu-me, però grosset, grosset. Aleshores, de cop i volta, com que... Bueno, això ho puc dir perquè passa just al principi. Perden el ferri. Oh. Perden el ferri, però guanyen una tripulant, que és una amiga de l'àvia. No sé si el canvi guanyen gaire. Està com un llum. Ni l'àvia ni l'amiga de l'àvia saben cuinar. Cuina la nena. I com que han perdut el ferri i han d'arribar d'aquí 40 dies a Nova York, què diuen que faran? Doncs anar-hi amb el camió. Llavors surten de Cascais i som-hi. Però, llavors... però de Cascais a Nova York hi ha aigua. Sí, però és que hi aniran per l'estret de no sé què. No m'ho facis dir, perquè, va, però, no, perquè hi arriba un moment que jo ja... Que donaran la volta a l'inrevés. A l'inrevés. Passen per tot Rússia, l'estret de Bering. Xina, exacte, l'estret de Bering, sí. Que en aquell moment que passaran està congelat, perquè clar, si no I ho estigués, si pot passar, no d'allò. Val. I tenen cadenes pel gel, eh? Com per un camió prototipus. Bueno, ja ho veurem. Ja ho veurem si estan prou preparades. Jo només us dic que comencen sent 3 dins el camió i acabaran sent 6, però humanes només 3. I que hi haurà plomes i hi haurà de tot. Sempre hi ha rèmores en els viatges. Sí, i el camió, clar, si has de fer la volta al món en 40 dies, li has de posar un nom al camió. Són portugueses. El camió es diu el bacallà arran. M'encanta. Boníssim. Doncs llavors això, doncs, si tenim tots aquests ingredients i a més ho està escrivint l'Oriol Canosa, tu imagina't com funciona. És divertidíssim. Està carregat de sentit de l'humor. Una de les coses que et fa aquest llibre és agafar un mapa, fins i tot agafar-lo mut, i anar marcant pels llocs on passen, perquè passen per infinitat de llocs. Llocs que fins i tot no sabíeu que existien. Passen també per la taigà del viatge al País dels Sabirs, evidentment. Que recomanem molt. Que recomanem molt i que és allò que deia la Núria Parera és un llibre de talla única, el del País dels Sabirs. Bueno, també tots els Canoses són talla única en tots els sentits, cap amunt i cap avall. O sigui, realment sempre, sempre hi trobaràs alguna cosa. Això és un llibre trepidant que a més té un munt de picades d'ullet pel lector, des de notes a peu de pàgina que se'n foten de tu, fins a títols de capítol que
sembla que estiguin imitant com les novel·les de cavalleria, sabeu aquells títols de capítol de capítol en el que el cavallero se encuentra con el famoso Hidalgo, que tal, i que... Pues ell fa el mateix però amb el camió solar i tot el rotllo aquest, no? Si són títols que ocupen com 6-7 línies, però que fan com un petit resum de la història que et fa entrar dins la història, perquè, per exemple, ja recordo un que diu en el qual les coses es torcen i l'Amàlia, la Marisa i la Carminya acaben a la presó i de com en surten i en companyia d'aquí. Però, de fet, si no recordo malament, ara parlo de memòria de fa molts anys enrere, però La Volta al Món als 80 dies ja ho fa així. Sí. És a dir, no? Jules Verne, que cada capítol t'explica el que mig passarà. M'encanta. És tan trepidant el que passarà que t'has de llegir tot el capítol perquè vols saber com és que... És el contraspoiler. No? Sí. Perquè representa que t'ho està explicant però alhora et fa encara més ganes d'entrar. Pateixes, no? Tot el viatge perquè en pas per tu s'ha deixat el gas obert en el viatge a 80 dies, no? Doncs imagina't. I això, i a més està molt carregat de sentit de l'humor tant per grans com per petits, no sé, hi ha un moment quan arriben a Bielorússia, una de les àvies diu la nostra primera dictadura, no? Perquè és d'aquest pal, no? Que fa riure a tothom. I de fet, hi ha fins i tot un moment on surt el mateix Oriol Canosa, perquè quan ja els hi han passat 25.000 coses a la pàgina 113, ja falta poquet per acabar... Que no ens explicaràs al final, eh? No, ho heu de llegir vosaltres. La Carminya, l'amiga de l'àvia, diu, algun ximplet em podria escriure un llibre i tot de les nostres aventures. I és Oriol Canosa. I la proposta és això, agafar un mapa, i la meva proposta a partir d'aquest llibre és agafar un mapa i traçar tot el trajecte del bacallà arran. Quan la senyoreta Emily Grierson es va morir, la vila sencera va manar a l'enterrament. Els homes, moguts per una mena de respecte afectuós a un monument caigut. Les dones, principalment per la curiositat de veure casa seva per dintre, que ningú, tret d'un vell criat, una barreja de jardiner i cuiner, havia vist d'ençà de feia 10 anys pel cap baix. Era un casal de fusta gros i més aviat quadrat, que en alguna època havia estat blanc, decorat amb cúpules i agulles i balconades de forja recargolada al dictat d'aquella esplendor recarregada que s'estilava pels anys 1870, situat en el que havia estat el nostre carrer més distingit. Però tot de tallers de cotxes i desmutadores de cotó havien anat guanyant terreny i fins esborrat del tot l'augusta patronímia d'aquell barri. Només hi quedava el casal de la senyoreta Emily, que erigia la seva decadència tossuda i coqueta sobre els carros que arribaven reblers de cotó i els sortidors de benzina. Un pagot entre pagots. I ara la senyoreta Emily havia anat a trobar-se amb els portadors d'aquella augusta patronímia allà on reposaven, en aquell cementiri enfitat de coníferes entre les fileres de tombes anònimes dels soldats de la Unió i dels confederats que van caure a la batalla de Jefferson. En vida, la senyoreta Emily havia estat una tradició, un deure i un mal de cap, una mena d'obligació que la vila havia contret per herència i que es remuntava a aquell dia del 1894 que el coronel Sartoris, l'alcalde, la va exonerar de pagar cap més tribut al municipi, dispensa que entrava en vigor el dia que se li va morir el pare i que s'allargaria a perpetuïtat. No és que la senyoreta Emily estigués disposada a acceptar caritat de ningú, i el coronel Sartoris es va inventar una història envitricollada per la qual el pare de la senyoreta Emily havia prestat uns diners a la vila, préstec que, per qüestions financeres, el consistori preferia retornar d'aquella manera. Només un home de la generació i de la mentalitat del coronel Sartoris es podria haver empescat una cosa així. Començament del conte Una rosa per a l'Emily, dins de Contes de William Faulkner, amb una excel·lent traducció d'Esther Tallada. Hem triat aquesta lectura d'estiu, n'haguéssim pogut triar moltes altres, però aquesta coratjosa feina que fa 1984 de recuperar tot Faulkner en català, amb aquesta magnífica traducció d'Esther Tallada, ens semblava que era una bona manera per començar l'estiu, perquè a més, per als que no hagin llegit mal Faulkner, és una bona manera de fer contes curts, i perquè Faulkner té tendència a fer frases de 15 línies, en la qual cosa hom necessita temps i calma i està fresc de ment per llegir-lo.
És l'hora de la tabarra. Avui tenim una persona que ens estimem molt. Abans hem dit que es feia a vegades la sueca i tu has parlat d'una autora, Paula, que a ella ha traduït. Ella ha traduït El barret del mag i Que ve el cometa, que són les dues obres dels Moomins que té l'altra editorial, traduïdes per la Carolina Moreno Tena. Exacte, que és la nostra tabarresa del programa. És llicenciada en Teoria de la Literatura i Literatura Comparada per la Universitat de Barcelona, va cursar part dels estudis a Suècia i sempre ha mantingut una relació, com ella diu, gairebé passió, molt intensa amb la literatura i la llengua del país. És professora d'estudis literaris, de llengua sueca i de literatura escandinava. I ha publicat els grans clàssics, com Strindberg o Ibsen, també molt Ibsen pel teatre. Ha traduït a vegades a quatre mans amb en Feliu Formosa, ha traduït la Selma Lagerlöf, que és també una altra clàssica, i tants altres, però aquí, per exemple, som molt amants de Per Pettersson, som amants de Tove o Tuva Jansson, i fins i tot s'ha atrevit també amb Karl Ove Knausgård, o Jostein Gaardner, que és l'altre també molt conegut i molt traduït també aquí. I ens porta aquesta curiosa tabarra amb la Núria. Quan la Núria era petita, sempre em demanava que li llegís un conte suec de la Maria Nilsson Ture, que es titula Busa frö på Varsine. Ja es podeu imaginar, com la majoria de contes infantils, és molt difícil de traduir. I en aquest cas, li robaré, diguem, la solució enginyosa que va trobar l'Helena Martí Sagarra, que també és traductora del suec, sobretot de literatura infantil, i seria en Nap i en Buf viuen en una illa cadascú. I ja us podeu imaginar que jo el llibre, el conte no el llegia, sinó que l'anava traduint sobre la marxa, i com que hi posava també el meu formatge, diguem, no sempre el conte sempre anava variant, no sempre era el mateix. Però a la Núria li agradava moltíssim, malgrat les meves variacions, i li agradava tant que se'l va prendre de memòria, les meves versions, està clar, i fins al punt que un dia fins i tot el vam explicar el conte contes de la Biblioteca Provincial de Girona davant una colla de nens i nenes que van escoltar molta atenció com la Núria anava explicant, passant pàgines i explicant el conte com si estigués escrit en català. Jo crec que és una molt bona pràctica per als traductors i estic convençuda que hi ha molts traductors que ho fan, és a dir, que aprofiten les lectures dels seus fills per traduir, per agafar pràctica de traducció. Aquest és el que em demanava més. Els que no he aconseguit són dos. Dos llibres d'una autora sueca, malgrat que quan jo la vaig llegir, que tenia 11 o 12 anys, no sabia que era sueca ni que a Suècia en prou feines existia, que són Quan un toca el dos i Tot d'un plegat, de l'Anna Greta Winberry, traduït per el Josep Maria Custodio, i jo m'hauria agradat que l'hagués llegit perquè va ser en un moment en què el seu pare i jo ens vam separar i vaig pensar que seria una molt bona lectura per la Núria, però justament per aquesta raó no hi ha volgut entrar i no se l'ha volgut llegir. L'altre llibre que a mi m'hauria agradat, però de fet no perdo l'esperança que se llegeixi, és Hemna de Talestanya amb lluna plena, del Ramon Esplugafreda, perquè jo vaig tenir una experiència tan brutal quan la vaig llegir amb 11 o 12 anys que voldria que la Núria també la tingués. És d'aquelles, aquells llibres, aquelles novel·les que voldries que els teus fills, suposo que això ens passa a tots els pares i mares, que voldríem que els nostres fills passessin per una mateixa experiència, si ha sigut molt bona, perquè és un llibre, una novel·la que em va fer riure, que em va emocionar, que em va fer patir, que en el qual també vaig descobrir sobretot la capacitat de la literatura de crear mons imaginaris amb tot el món de Dòcia, els dosos, etc. I bé, m'agradaria moltíssim que el llegís, però bé, com he dit, no perdo l'esperança. M'ha agradat molt això que ha dit de que la literatura infantil no és fàcil de traduir, perquè és ben bé això, que a vegades fa la sensació que com que hi ha poques frases i són textos breus, són textos senzills, i quan t'hi enfrontes com a traductor és quan t'adones de la complexitat que hi ha darrere cada frase, per molt senzilla que sigui. I això m'ha arribat al coret, la veritat. Per això des d'aquí sempre defensem tant i sempre intentem no oblidar-nos mai del nom del traductor, si és que els editors el posen, que alguna vegada ens ha passat que no el posen.
Animem a la Núria a tornar quan un toca el dos, sisplau, perquè és un llibre meravellós que parla d'una gran tragèdia i és aquest moment no només adolescent de que hi ha un pare que marxa, sinó de com es viu i com es magnifica tot en aquest moment. A mi és un llibre que m'encanta, també. Jo vaig llegir a l'adolescència i, tot i que els meus pares no es van separar, realment és un d'aquests llibres que impacten, no? I el tinc al mateix sac que Quin dia tan bèstia, de la Mary Rogers. Són dos llibres que vaig llegir com molt seguits i vaig pensar, ostres, si tots són així... el problema és que no tots són així, després costa de trobar-ne d'altres, no? Sí, però tinc la impressió que aquests dos llibres també tothom sempre els relacionem una mica, no sé si és que van sortir molt alhora. Bueno, van sortir tots dos a l'Esparver, sí, de la Magrana, que va haver una temporada que això, hi ha com molts títols seguits d'aquest estil, no? Que connectaven molt amb... Ara tots dos els podem llegir a l'altra tribu. Sí. Hem nedat a l'Estany de Lluna Plena, és un llibre que a mi també em va causar un xoc quan el vaig llegir, també en l'adolescència o preadolescent. M'agradaria molt que la Núria, que tinc el goig de conèixer personalment, el llegís i pogués trobar el mateix que va trobar la Carolina, sa mare o jo, perquè és una lectura que una mica que va crear l'abans i el després, en el meu cas, no? D'una manera, no a la manera de llegir Kafka o de llegir, en el meu cas, Gogol, no? A Gogol, amb Les ànimes mortes, que són aquests abans i després, però sí que en l'adolescència produeix aquesta cosa. I Raimon Esplugafreda, que és un autor que ha sigut relativament poc prolífic, que de fet és pseudònim de Jesús Bonals, que no sé per què sempre va mantenir aquest doble nom per la literatura infantil i el seu propi per la literatura adult. En tot cas, nosaltres confiem també en aquesta esperança que té la Carolina Moreno, que la Núria algun dia acabi llegint. I això sí que és tot per avui. Ens sembla que ens hem allargat. Nosaltres aquí, teòricament, tenim un rellotge, però no el mirem. I l'entusiasme per tots aquests llibres és tan genuí i que em sembla que no es pot parar. Quan, si veiéssiu les cares de la Tina i de la Paula quan s'entusiasmen amb un llibre, quan ens l'expliquen, no es pot parar. I, per tant, si heu fet un fast-forward ràpid en algun moment d'un llibre que no us ha interessat, esteu ben convidats a fer-ho, i, si no, aneu-lo tallant i aneu-lo sentint a trossets, que també es pot. Gràcies per escoltar-nos i fins aviat. I per avui ja hem fet prou poc cas. Aquest programa es fa gràcies a en Carles Garcia, al control tècnic, en Xavi Simó, que ens fa el cartellet a cada programa, l'Enric Galli, el nostre community manager, i el suport de VilaWeb, que ens acull a casa seva. Tornem aviat. I mentrestant, llegiu i creixeu i feu-nos una mica de poc cas. Gràcies per escoltar-nos.